bueno, veníem aquí a intentar sentenciar el campionat, sabíem que no era fàcil, s'havia de donar, era com en Tànec al Catalunya, igual. Bueno, ha passat, no? Però ha sigut un rally molt difícil i estrany, perquè els que normalment anem davant estàvem darrere i era al revés, no? La gent ha corregut molt, bravo per ells, perquè han après molt, i bueno, jo m'incluyo, no? Però que ho han fet molt bé i bueno, un rally molt guapo, a mi m'ha agradat molt ràpid, molt diferent a lo que hem vingut fent aquests 2 anys al Volant-Rac que jo ho he fet. I bueno, molt content. Al final anàvem 5ens i teníem el Ventura darrere mig controlat, perquè el tio va molt ràpid, i sabíem que quedant davant d'ell i sumant 2 punts podíem ser campions, i bueno, a l'últim bucle ho hem fet i hem sentenciat i ho hem aconseguit. Sense arribar als 2.000 viratges ja som campions del Volant-Rac. De tota manera sortirem als 2.000 viratges també per acabar l'any com cal, creiem. Els primers trams no han sortit com esperàvem, com volíem, però a mica en mica el temps també ha anat millorant i nosaltres també ens hem anat sentint més còmodes.